El 27 de maig de 2007 es van celebrar eleccions municipals, és a dir, estem en ple equador de legislatura i, per tant, és bon moment per fer balanç. Pel que fa a l'Ajuntament de Barcelona, sens dubte, el que ha marcat els primers dos anys de legislatura ha estat el govern en minoria que ha hagut de comandar Jordi Hereu. La sortida del govern municipal d'Esquerra Republicana ha imposat una política de pactes que ha desgastat molt l'alcalde de la ciutat, que ha buscat ajuts puntuals per tirar endavant les seves polítiques. Amb tot, i vista en perspectiva, el bipartit ha passat menys dificultats de les esperades. S'ha pactat amb Esquerra Republicana el pla municipal, amb Convergència i Unió per als Encants i amb el Partit Popular pel Castell de Montjuïc. Precisament, l'alcalde de la ciutat, Jordi Hereu, considera que aquest poder de pacte ha enfortit el govern municipal, destacant que durant els dos primers anys de mandat s'han complert més del 50% dels punts del seu programa. Quan dic tants acords, també ho dic, mèrit del govern que els construeix, també mèrit d'altres que s'hi sumen. Per tant, no en aquest sentit, ho dic perquè potser sorprèn aquests números, però això és la realitat, saps? És govern fort, això? Jo crec que sí. Iniciativa per Catalunya Verds també valora positivament els dos primers anys de legislatura, bàsicament perquè ha aconseguit canviar les prioritats del PSC. I aquest és un govern que ha traçat un gir social i ambiental cap a l'esquerra. N'estem contents perquè ens sembla que Iniciativa Verds Esquerra Unida ha estat la força que ha tingut capacitat de traçar i de determinar aquest canvi. Per Esquerra Republicana, el govern municipal no té un model de ciutat definit i això es demostra en el fet que molts dels projectes començaran a executar-se més enllà del mandat de Jordi Hereu. I això és una mostra clara de la dificultat de concretar el model de ciutat que té el govern actual i de concretar accions concises que millorin i afavoreixin la quotidianitat de les persones. Pel que fa a la resta dels partits de l'oposició, tant Convergència i Unió com el Partit Popular acusen el govern de Jordi Hereu de ser el més dèbil de la història i exigeixen un gir radical en les seves polítiques. És un govern, com deia, doncs, que ja està, per mi, a final d'etapa. És un govern doncs, que després de 30 anys manant els mateixos, en aquests moments està mancat d'idees noves, està mancat d'iniciativa i està mancat de la força i del lideratge que li caldria per buscar solucions als grans problemes que té la ciutat de Barcelona. Haurà d'encarar el govern municipal situant les prioritats de la ciutat en els veritables problemes dels barcelonins, que no són pas les prioritats de Jordi Hereu, sinó que ha de ser l'habitatge, l'ocupació i un govern de la ciutat que doni respostes a la situació de crisi econòmica i que no pas agreugi les seves conseqüències. Els punts que més enfosqueixen la gestió del bipartit són, sens dubte, la incapacitat per arribar a cap acord per la gossera municipal i els problemes amb la seguretat ciutadana.